Canvi. Tot canvia. Canvia la societat. Canvia la manera de llegir la realitat. Canvia la manera d'aprendre i canvia la manera d'ensenyar. La comunitat educativa de Catalunya sent la necessitat de fer les coses d'una altra manera. El país està educativament en ebullició. Innovem. Els maristes sempre hem volgut respondre de manera adequada als nous reptes educatius. Ara és un nou moment de canvi i volem ser-hi. Hem de ser els mateixos, però diferents. És un nou començament. I ho volem fer amb tu. Què farem? Una nova manera de fer. Innovar sense renunciar al que som. Responent a la crida que ens fa la societat. Acompanyar els infants i joves al creixement vers la seva felicitat. Volem fer-ho construint des dels nostres valors. Presència, senzillesa, amor pel treball, esperit de família a l'estil de Maria, seguint el model de Jesús de Natzaret. Volem innovar aprofitant el camí que ja hem fet junts. Aprenent dels encerts, dels errors. Som xarxa, tenim molt de potencial. Fem-ho junts, som-hi! I ho volem fer amb tu.